Hem tingut una reunió que ens ha permès parlar de la posició de Catalunya amb el moment actual, però també, doncs, com deia l'Ignacio, fer-lo des d'una perspectiva més ampla, perquè a nosaltres ens preocupa les bosses de pobresa, que a dia creixen més al nostre país, que creixen a Catalunya, però que també creixen a Extremadura, o creixen a Madrid, o creixen a Astúries. Aquest és un país, doncs, que ha de mirar cap a els problemes reals dels ciutadans i de les ciutadanes. I en aquest sentit, doncs, a mi m'ha congratulat veure la predisposició del president Puigdemont per parlar d'aquests temes. Vostès saben que la posició de la UGT és una posició que clarament aposta pel diàleg. Catalunya necessita ser escoltada de manera singular i en aquest sentit crec que, per molt que algú cregui que els problemes, amagant-los, no abordar-los, els solucionen, la realitat és tossuda i veiem, doncs, que no és així. I en aquest sentit jo crec que ha arribat l'hora d'obrir un procés de diàleg sense apriorismes previs que ens permeti trobar una solució a un tema que ve de lluny, que s'ha manifestat molt clarament en aquests últims 5 anys i que, òbviament, si algú creu que això es solventa per la via judicial o que és un problema d'ordre públic, doncs s'ha equivocat. Aquí hi ha un problema polític que s'ha d'abordar i que s'ha de solucionar per la via del diàleg. I aquesta és la posició que ha entregat el president Puigdemont. Crec que seria bo que també des d'aquest punt de vista, des de la Generalitat de Catalunya, des del Govern de Catalunya, es plantegessin les coses d'aquesta manera, perquè creiem que això és el que donarà, doncs, obrirà la porta a poder, doncs, segurament veure el tema territorial, que coincideixo plenament amb l'Ignacio, que està doncs, bastant superat al conjunt de l'Estat, doncs, poder parlar d'aquest tema, però, òbviament, específicament, Catalunya vol ser escoltada i crec que s'han d'obrir portes al diàleg, perquè això és el que ens solventarà finalment el conflicte que tenim damunt de la taula.